El magistrat considera que han de pagar les despeses de tornar a pintar el mural de color gris. L'advocat dels encausats està valorant si presenta recurs o no contra la quantitat reclamada, ja que està basada en un únic peritatge presentat pel fiscal i no té en compte, per exemple, que l'Ajuntament de Cardedeu li va costar poc més de 800 euros pintar el mural de gris. El colabrot del mural independentista de Cardedeu es remunta al mes d'agost de l'any passat, quan l'Ajuntament va decidir pintar de gris un mural a l'entrada del poble que feia més de 15 anys que estava pintat amb una gran estelada. Més de 250 persones van encarregar-se de tornar-la a pintar el mes de setembre i la denúncia del llavors regidor del PP, Jaime Gelada, contra 8 de les persones que el va pintar, va forçar Convergència i Unió a trencar el pacte de govern municipal.